La cultura és un dels patrimonis vius que més necessita de la reinvenció i adaptació als nous temps. I en eixa tasca és imprescindible comptar amb la visió de la gent jove, que suposa un revulsiu per fer d'ella el pilar fonamental del nostre oci i de la nostra identitat com a poble. Ovidi, Sergi i Alberto en són 3 exemples del compromís per portar la seva passió a tots els racons del nostre entorn. Tots 3 desenvolupen la seva activitat fora del nostre poble, sent essencial i fent una crida a que el talent es quede a casa nostra. Tot i això, la seva tasca al capdavant dels sectors en els que treballen sembla fonamental per continuar consolidant tot el que s'ha aconseguit i blindar un futur on continuen sent un pilar clau.